Gràcies, presidenta. Canvia, si s'ha fet malament i, de fet, aquesta tarda tindrem una interpel·lació per parlar-ne al dispositiu i moltes altres coses. Dit això, president, crec que les eleccions evidencien, primer, un element, la desautorització del bipartidisme. L'Estat perd 5 milions de vots. I jo diria més, la desautorització dels partits centrals a la política catalana. Un retrocés sense precedent del PSC, però també el fet que Convergència i Unió perdi les primeres eleccions des del 2009. I crec que això interpel·la la manera de fer política. Posaré dos exemples. El fet que la Junta Electoral, fruit del recurs presentat per PP i per Partit Socialista Obrer Espanyol, negués el multireferèndum, és un exemple. O un altre exemple, que Catalunya decidi tenir el principal centre de joc d'Europa sense que hi hagi debat i sense que la gent pugui decidir, és una altra de les expressions de manera antiga de fer política. Segon element, hi ha una majoria pel dret a decidir, i ho hem de celebrar. I també és veritat que hi ha una majoria de progrés en les eleccions al Parlament de Catalunya, amb una correlació de forces distinta. Però l'element més rellevant, des del meu punt de vista, hi ha un esgotament de les polítiques d'austeritat, amb conseqüències econòmiques i socials. Robert Bosch, avui ens acompanya al Comitè d'Empresa, és un exemple, però hi ha un esgotament, hi ha una ruïna moral i democràtica, i el resultat electoral de la dreta i de l'extrema dreta, a Europa, sobretot, n'és un exemple. Miquel Caminal deia fa poc temps que anem cap a un debilitament de les democràcies liberals perquè l'economia s'imposa a la política. Faci el favor de dir prou a les polítiques d'austeritat perquè aquesta és una...